I seguim parlant de llibres perquè en tenim una bona pila que s'estrena en aquest Sant Jordi a la Garrotxa, una terra d'autors, i un dels més prolífics de casa nostra és Joan Mercader, que acaba de publicar Un espai entre la llum i la foscor. La novel·la es presenta precisament aquest dijous a l'Arxiu Comarcal i estem molt contents que avui ens pugui acompanyar a la finestra i el puguem saludar. Joan Mercader, benvingut. Hola. Gràcies per ser avui a la finestra. Hi ha poques persones que puguin dir que amb més de 80 anys han publicat una bona colla de llibres com vostè. 90 anys. 90 anys. Déu-n'hi-do. I quants llibres? 25 aquest fa. Aquest és el que fa 25. A més, han sortit poemes, trossos o quasi llibres complets amb altres edicions compartides. O sigui, per tant, encara són més. Aquests són llibres exclusius. Amb altres edicions compartides amb altres, doncs, podria dir una vintena més. Per tant, gairebé 50. Amb antologies i revistes i coses així. Té aquesta sensació que la literatura i la poesia han estat sempre la seva vida? Doncs, es pot dir que l'escriure ha estat el centre de la meva vida, però una afició, perquè professionalment no m'hi he pogut dedicar mai, eh? Això que hauria estat la meva il·lusió, però coses de la vida que per guanyar-te les garrofes has de fer el que puguis, de vegades, no? Però sí que sempre n'ha format part, no? En algun moment o altre del sempre, dia... Sempre, sempre. Des dels 12 anys que he anat escrivint coses. I aquest llibre que avui ens presenta i que acaba de publicar és molt diferent, ara ens explicarà per què, de tot el que ha publicat fins ara. Per quin motiu? Completament diferent. És un llibre completament diferent. És un llibre que és molt difícil de classificar. Com ens explicaria com és? Jo diria filosòfic o existencialista, fins i tot, no? Mira, filosòfic ho és molt, existencialista també. I potser una mica abstracte, en alguns sentits, eh? És un llibre que tracta les arrels més principals, més importants de la vida, com són la mateixa vida, la mort, el pas del temps, l'alegria, la tristesa, les emocions, tracta tot això. I, a més, també temes d'absoluta actualitat, com pot ser la pandèmia, com pot ser la corrupció, l'àmbit del canvi climàtic, tots aquests temes hi són tractats, i alguns, vaja, molts, amb un deix d'ironia. I de poesia, també, no? Bueno, poesia sí, perquè no es pot dir que sigui poesia, però la narració és força poètica per la manera de com són dites les paraules, perquè jo considero que en aquest món ja tot està dit. Lo important és la manera de dir-ho, de procurar dir-ho d'una manera diferent, no? Aquest és el quid de la qüestió. I per què tenia, Joan, la necessitat de reflexionar o de volcar aquestes reflexions sobre aquests temes tan diversos i tan importants també en un moment determinat de la vida? Mira, perquè a mi sempre m'ha preocupat el pas del temps. El per què. Perquè aquest llibre es podria definir amb una cosa que dic aquí, que al començament, que dic, per on fuig la vida i a on va? Què en queda del que s'ha viscut? A on va parar tot? Això sempre m'ha preocupat, perquè de vegades penso, i en el llibre s'expressa bé, perquè diu, bueno, per què hem nascut? Per què tanta ambició, tanta ànsia de poder, de notorietat, si al fi al cap, en un moment, es deixa tot? Llavors, què en queda de tot això? Difícil resposta, no, llavors, aquesta pregunta? Aquesta resposta, i l'eternitat, què és l'eternitat? I l'eternitat, precisament, en parlo amb algun article, amb un gran deix d'ironia, el que és l'eternitat. Hi ha una narració d'aquest llibre que
diu, per exemple, o per què viure 100 anys. Jo li volia justament preguntar per això. Vostè va néixer el 1932, sí. I una de les coses que diu en el llibre és que no li agrada que li diguin que vostè podria viure 100 anys. No m'agrada que em diguessin això. No, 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 de cap manera. De cap manera, no, perquè era una cosa, quan m'ho deien, que em semblava una verdadera bestiesa. Era una cosa que no tenia cabuda dintre el meu pensament, una cosa així, ni tan sols que pogués arribar als 90 anys, que gràcies a Déu... Mira, hi som. Ja hi som, Sí, sí. Per això dic que el futur, jo ja hi soc, però no sé com gestionar-lo, aquest futur. Perquè com que ja hi soc, ja no tinc maneres de gestionar-lo. Per tant, el que haig de fer és posar-me a la vora via i contemplar la vida com passa. I, si pot ser, riure-me'n una mica del que està passant a la vida. Tot i els fets tràgics que estan passant. Ara li anava a dir, és una mica difícil en aquests moments que estem vivint riure's de la vida o mirar-la des de la distància. No? Jo dic amb paraules que dibuixen emocions, que dibuixen sentiments, sense cap retòrica, amb una veu despullada de tota retòrica. És una cosa que fa que aquest llibre, tant com diu en Jaume Busquet, que és el que fa el pròleg del llibre, comença dient, advertint el lector, que és un llibre diferent, que és un llibre... Insòlit, justament, diu en Jaume Busquet en el pròleg. Insòlit. Sí. Per què creu que ho diu això, en Jaume Busquet? Perquè diu, és un llibre com poc se'n poden llegir. Perquè no és una novel·la que explica històries o que explica contes o circumstàncies, no. Fa preguntes. És un llibre que fa preguntes. I és un llibre que hi ha també respostes sense pregunta. Per això el fa una mica diferent. Jo inclús vaig dubtar de si es podia publicar o no una cosa així. Però quan el vaig presentar, li vaig ensenyar a l'Olivera, primer... El vaig ensenyar a en Jaume Busquet, que som amics, i ell és un bon poeta. Aleshores em va dir, ostres, quina cosa que has fet, més extraordinària, em va dir. Diu, però no crec que es pugui publicar. Diu, i tant que es pot publicar una cosa així, perquè és una cosa que és diferent de tot el que s'està publicant. I precisament quan el vaig donar a l'Oliveres perquè a veure què li semblava, també va quedar sorprès. I diu, sí, encara que això fuig de tot el que jo vaig publicant, perquè normalment són coses molt locals, fets de persones i coses completament locals, de la Garrotxa, més que res. Aquest no, aquest és un llibre que no és res d'això, és universal. El que s'expressa són sentiments i emocions que són universals, comú a tots els éssers humans. I com viu ara, Joan, que totes aquestes reflexions siguin compartides, podríem dir, amb molta gent, o públiques, d'alguna manera, no? Ja formen part d'un llibre i, per tant, altra gent també les pot compartir, les pot llegir, o poden ser reflexions que altres persones també s'hi sentin identificades, no? Doncs jo crec que moltes persones s'hi sentiran identificades. O que potser moltes persones no podran compartir la manera com jo les enfoco algunes vegades, perquè... L'ha ajudat a trobar respostes, també, aquest procés d'escriptura? Per exemple, l'eternitat, dic, dir eternitat és parlar de vida sense vida. La majestuosa intensitat de buidors immesurables. Una existència imaginària que continua després de la mort. Una successió imaginària d'ahirs, d'avuis, de demans i de sap què més, amb un laberint desordenat de premis i càstigs. Perquè sembla que l'altra vida ens vulguin castigar. Per tant, és una cosa que pot ser compartida o no compartida.
però per tant vostè hi creu que després de la mort hi ha alguna cosa? Jo no ho tinc clar. Precisament... Això que dèiem de si l'ha ajudat a trobar respostes o no, no? Aquest llibre. Precisament la meva fe és el dubte. Jo, per exemple, ja ho dic aquí, com podem trobar la veritat si no sabem què és la veritat? I després hi ha algunes coses dites amb una certa ironia, com per exemple dic que la Terra gira i no s'avorreix perquè contempla la mort d'estrelles i galàxies i el naixement d'altres mons. Els humans juguem amb l'amor i la guerra. Estem sempre atrafegats enterrant els morts. I tampoc no ens avorrim. M'ha dit abans, Joan, que està tot dit, però li queden coses per dir encara? Sí, sí, queden moltes coses, però... Per dir i per escriure, també? Per escriure... Bueno, jo sempre vaig escrivint. L'escriure, com he dit, és la meva vida. Cada dia escriu una estona? Sí, cada dia. Cada dia he d'escriure una estona, sí. A les tardes, generalment, és quan ho faig. I tinc precisament tot un altre recull de poemes, això són poemes, però enfocats d'una manera diferent de tots els poemes que he anat fent fins ara durant aquests meus 80 anys, també. He volgut fer una cosa diferent. No sé quin resultat pot donar, bueno, no ho sé. De moment hi vaig fent correccions, perquè cada vegada que cobro el recull m'adono que, ostres, però què dius aquí? Però quin disbarat estàs dient aquí? I cada vegada estic fent correccions sobre correccions. De moment, Joan... I estic segur que si ara això m'ho tornés a mirar bé, continuaria corregint-hi coses. El procés de l'escriptura i l'exigència... Perdó? El procés de l'escriptura, que és així, no? El procés d'escriure... Escriure i llegir, i tornar a reescriure, i tornar a llegir. I tornar a reescriure, sí. Si jo pogués arreplegar tots els papers que he tirat a la paperera, totes les poesies, proses, articles que he tirat a la paperera, bueno, no em cabarien allà a dintre casa, de tants que n'hi ha. De moment estem contents que aquest Un espai entre la llum i la foscor no hagi anat a la paperera, sinó que hagi acabat publicat en forma de llibre. Una de les novetats literàries que tindrem aquest Sant Jordi, que publica l'editorial Oliveres. Joan Mercader, gràcies per acompanyar-nos avui a la finestra. Enhorabona per aquest 25è... llibre publicat, i ens veiem aquests dies per Sant Jordi. I pels meus primers 90 anys. Moltes felicitats i moltes gràcies. I recordeu, presentació aquest dijous a 8:15 del vespre a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. Nosaltres ho deixem aquí a la finestra i tornem demà. Que vagi bé, adéu-siau.